Benvinguts, soc en Marc Vinyes, investigador de l'IRTA, i avui us ensenyarem com fem l'anàlisi de poblacions microbianes, tant la quantificació com la seva diversitat en mostres de sòls agrícoles mitjançant eines moleculars. Amb nosaltres també estarà Marc Carreras, tècnic en microbiologia ambiental, que ens ajudarà al llarg del procés. Ens trobem als laboratoris de microbiologia ambiental de l'IRTA de Torre Marimon al Vallès Oriental, i en aquest laboratori el que fem és realitzar anàlisis de quantificació i de diversitat microbiana mitjançant tècniques moleculars per tal de poder entendre l'impacte que tenen diferents tècniques regeneratives en diferents camps de cultiu en les poblacions microbianes dels sòls. En la metodologia hem de començar amb les mostres de sòl que ens arriben des de diferents centres de l'IRTA on s'estan fent assajos amb diferents tipus de cultiu. Per la recollida d'aquestes mostres de sòl per microbiologia s'ha de seguir un protocol molt detallat per evitar contaminació creuada i que no hi hagi microorganismes que no siguin pròpiament del sòl. És per això que a l'enllaç de la descripció us adjuntem el protocol detallat. Per a l'estudi de la quantificació i diversitat microbiana del sòl, el primer que necessitem és fer l'extracció de DNA de les mostres de sòl que tenim. L'extracció de DNA utilitzem protocols estandarditzats amb tecnologia bed beating per dispersar i lisar les cèl·lules microbianes del sòl i poder obtenir l'ADN purificat. Per fer la quantificació de poblacions microbianes, el primer que necessitem són els extractes d'ADN de les mostres del sòl que hem fet prèviament, que tenim aquí descongelant-se. Aleshores, el material que necessitem per realitzar la PCR quantitativa, que el durem a terme dins d'una campana de flux estèril per no contaminar, és les plaques de qPCR, els strips, micropipetes de diferents volums i les seves puntes respectives, a més dels reactius per realitzar la PCR quantitativa. Per fer una PCR quantitativa, el primer que necessitem és preparar un buffer amb l'amix que té els nucleòtids, amb els primers específics pel gen que volem buscar, en aquest cas per bacteris totals, de 16S rRNA, i amb aigua molecular i un fluoròfol que el que permet és quantificar a temps real la fluorescència de la reacció. Amb l'amix que hem preparat, ara el que fem és posar-la en cada un dels pous de la placa de PCR quantitativa i en cada un dels pous posem l'ADN de les mostres que tenim. A més, a part, fem una recta de calibratge amb gens sintètics per poder posteriorment quantificar l'ADN que tenim de les nostres mostres de sòl. El pas final de la reacció és posar la placa de PCR quantitativa en un termociclador, que fa diferents cicles de temperatura i el que fa és quantificar-nos la quantitat de fluorescència que tenen les diferents mostres d'ADN que hi tenim. El resultat de la qPCR ens mostra la fluorescència de les diferents mostres que teníem a l'inici i gràcies a una recta de calibratge podem determinar la concentració d'ADN, en aquest cas de quantitat de bacteris totals que tenim en cada una de les mostres. A partir dels àcids nucleics que anteriorment hem utilitzat per a la quantificació de les poblacions microbianes del sòl, aprofitem aquests extractes per fer estudis de seqüenciació massiva, a partir dels quals amb les seves dades podem calcular índexs de diversitat microbiana, entendre la composició microbiana del sòl tant de bacteris, arqueobacteris i fongs, i finalment també identificar microorganismes bioindicadors lligats a diferents pràctiques de maneig del sòl que s'han realitzat. El que hem vist fins ara ens permet entendre i determinar tant l'abundància, composició com diversitat microbiana en sòls agrícoles. Aquest fet ens permet entendre quin ha estat l'impacte de diferents tècniques d'agricultura regenerativa en la salut del sòl i els seus serveis ecosistèmics d'una forma comparable i estandarditzada.